Estàs escoltant Nits de Ràdio, amb David Cervelló. Sabeu que ens agrada aprofitar aquesta gran família que som al programa, els oients, qui la fem, per compartir-nos històries, per fer-nos propostes, per saber d'iniciatives que hi hagin i que ens puguin interessar o a nosaltres o a gent que coneixem, ja sigui familiar, amics, fills, filles, nets, netes, i si a més tenen a veure amb l'esport, com ja sabeu que a mi l'esport és imprescindible, sigui quin sigui, aquí sempre li intentem donar el seu ressò, i en aquest cas us volem parlar d'una iniciativa, d'un torneig que es fa, que com acostuma a passar, i més quan és amb edats de gent jove, creiem que és molt important que se li doni importància i que es conegui, perquè pot generar l'afició, ho podem descobrir, ens podem animar i pot ser un motor, una motivació per tirar endavant. I és, per exemple, la Copa Col·legial, en aquest cas de bàsquet, i en parlem amb el seu director, en Sergi Àlex. Sergi, benvingut. Bona nit a tothom. Molt bé, escolta'm una cosa, explica'ns què és exactament la Copa Col·legial i com arribes a portar aquesta iniciativa. Sí, aviam, la idea no és meva, de la Copa Col·legial. Això va néixer l'any 2007 a Madrid, es va crear la Copa Col·legial, i inicialment només es va fer a Madrid durant uns quants anys. Llavors, el 2013 va saltar a diverses ciutats d'arreu d'Espanya, entre les quals Barcelona. També està Vitòria, Saragossa, València, Màlaga, etc. Però, clar, nosaltres podem parlar en nom de Barcelona, no? Sí. La Copa Col·legial Barcelona va néixer el 2013 gràcies al Rafa Baena, que va ser el fundador de la Copa Col·legial Barcelona, i amb el pas dels anys, jo era aficionat a l'Escola Claret, anava a animar a l'Escola Claret. Sí, que té molta tradició de bàsquet, totalment. Exacte. Van guanyar el 2015, ells, i bé, arran d'anar a animar i de tants anys d'anar a animar, etc, vaig conèixer allà el Rafa Baena, que òbviament estava en els partits com a director de la competició, etc. I vam anar allà establint una amistat, i quan es va assabentar que jo també feia periodisme ja al cap d'uns anys, en el 2018, doncs vaig començar a treballar amb ell. Vaig començar a fer cròniques de la Copa Col·legial Barcelona, i bé, fins ara. Ara el Rafa ja no està dins de la Copa Col·legial Barcelona, és el president honorífic, però no està movent el cotarro, per així dir-ho. Et va passar el relleu, una mica, com si diguéssim. Sí. Exacte, em va fer el traspàs de cartera, sí. Molt bé, i a partir d'aquí agafes aquesta iniciativa. Quines edats engloba i qui pot participar en aquesta Copa? Sí, això, aviam, per explicar-ho així breument, és la Copa Col·legial va dirigida a escoles, per algú es diu Copa Col·legial, i el que el fa diferencial és que participen alumnes de la pròpia escola. És a dir, per exemple... No poden haver fitxatges, o sigui, ha de ser gent de la pròpia escola, Exacte, poden fitxar de cara a l'any següent, però clar, sempre quan estudiï l'escola. És a dir, en una mateixa escola pot haver-hi un jugador que jugui a l'escola, un jugador que no jugui a bàsquet. De fet, veiem jugadors, inclús a vegades, l'altre dia vam veure algun jugador de futbol sala que s'apuntava en aquest torneig per jugar a bàsquet, i més o menys se li donava bé. I també hi ha jugadors de talla mundial, o de talla, mundial n'hi ha alguns, o per exemple, tenim jugadors del Joventut de Badalona, algun jugador del Barça, algun jugador de l'Hospitalet, etc. Jugadores del segle XXI, una mica com brutal. Passa amb l'esport universitari nord-americà, no? Que vull dir que hi ha gent, per exemple, hi ha atletes, jo conec el món de l'atletisme, hi ha atletes que van a estudiar allà perquè els volen per la lliga d'atletisme, no? Per tant, consisteix en que aprofiten el fitxatge per estudiar allà, i llavors guanyem tot, en cultura i en esport, no? Exacte, hi ha amistat i hi ha els valors que intentem potenciar sempre des de la Copa Col·legial, no? Que són els valors de la tolerància, del respecte,
del bon comportament, inclús en els propis partits nosaltres premiem a les escoles que mostren, bueno, a les aficions que mostren un bon comportament, Fantàstic, doncs les m'encanta. premiem amb tirs lliures, i qui no mostra bon comportament doncs no tira els tirs lliures Basketball is Education, que són dos tirs lliures que tiren els equips als inicis del segon, tercer i quart. Fantàstic. Quina cosa més curiosa. Sí. Bé, després també tenim un reglament adaptat, vull dir, home, òbviament és un reglament que és del reglament FIBA, per així dir-ho, no? Sí. Però tenim 4 o 5 novetats que fan diferencial a la Copa Colegial Barcelona, ja no només respecte a tots els esdeveniments que tenim, que a part de fer la Copa Colegial com a tal, el torneig, doncs tenim altres esdeveniments com és la Peque Copa, l'All-Star, el Veterans Day, el Coaches Night, els Best Students Awards, està tot molt americanitzat, la veritat. Bueno, és que és això que dèiem, no? Que vull dir que ells amb això sí que ens hauríem d'emmirallar una mica, no? Amb aquesta manera tan interessant d'ajuntar estudi, és a dir, la formació, amb l'esport, no? És una cosa que ha d'anar de la mà, no ha de ser que no, perquè fa esport no estudia o perquè estudia no pot fer esport, no, han de ser les dues coses, oi? Sí. De fet, amb els Premis Best Students Awards, Best Students Athlete Awards, premiem això, premiem els jugadors. Això són uns premis que es donen al mes de desembre, que es donen als els guanyadors d'aquests premis són els de la temporada anterior, realment. I es premien els estudiants, o sigui, els jugadors de Copa Colegial que han tingut millors referències acadèmiques. I referències acadèmiques no només ens referim a si tenen un 9,9 o un 9,7, sinó que sempre donem aquest guardó, a part de qui té una bona nota en quant a numerologia, doncs qui té una bona carta del director o del cap d'estudis recomanant, explicant per què aquest alumne és especial o transmet aquests valors que casen amb la Copa Colegial. Fantàstic. Per tant, és bona nota en persona, bona nota en estudiant i aquest coquet de l'esport que és el que ens fa millorar en tots els esdeveniments. Com està actualment, ara que avui que parlem amb vosaltres, com tenim el tema, en quin moment de la Copa estem, fins quan l'esteu organitzant i sobretot on la podem venir a veure? Sí, mira, això us ho explicarà el Pol, que estic aquí amb ell, que és el secretari de la Copa Colegial, i ell us explicarà absolutament tot com està ara la Copa Colegial a dia d'avui. Doncs gràcies per passar també pel programa i explica'ns. Minuto i resultado. Endavant, Pol. Bones, un plaer estar aquí. Fantàstic. Explica'ns com ho tenim. T'explico. Aquest dilluns es va jugar l'últim partit de setzents i també vam celebrar el sorteig de vuitens de final. O sigui, ja totes les escoles saben contra qui jugaran aquests vuitens, tant masculí com femení. I ara, doncs, nosaltres el que fem és intentar que les escoles tinguin llibertat per poder jugar el dia, l'hora i quan vulguin i on vulguin. Que això ja és una feinada per vosaltres, però bueno, sí. Sí, perquè hem d'estar darrere seu, apretant-los, perquè estan en partit ràpid, perquè, clar, nosaltres hem de... Bueno, el que té la Copa Colegial d'especial, a part d'aquest sentiment de l'escola, d'aquest molta gent de l'escola et ve a veure i tot, és que es cobreix d'una manera el partit molt professional. Té una crònica, té una estadística, té fotos, moltes vegades té vídeos i en alguns ja es fa el partit en directe per YouTube. Llavors, al seu voltant té una bombolla, diguéssim. Sí, una infraestructura. El fa especial. Llavors, clar, nosaltres intentem que els partits es tanquin el més aviat possible per poder quadrar tot això, perquè clar, són moltes persones que han de venir a fer tota aquesta feinada, més avisar els àrbitres, etc i tot això, que clar, al final porta una feina darrere. Però que nosaltres ho fem encantats, estem molt contents. Aquest any la veritat és que el creixement ha sigut molt bèstia, perquè siguis conscient, hem passat de 55 equips que hi havia l'any passat entre masculí i femení i aquest any estem en 105, pràcticament doble. És que et anava a dir, vull dir, si ja m'estaves parlant de 700, això vol dir que hi havia moltes escoles que havien participat prèviament, o sigui que és espectacular. Han hagut partits de 64-30 final. No han sigut molts, han sigut 10, però han hagut partits de 64-30 final. Això ni Wimbledon ho té, això, o sigui que està molt bé, això. Nosaltres li diem ronda prèvia, això, perquè clar, com que no es fa el 64-30 final sencer... Sí, no serien 128 equips, això ja, mare meva, això ja... Seria bèstia, Això seria... Bueno, el pas que anem, aquí vaig, segur que amb aquest èxit segur que va. I llavors, aquestes rondes ara, per tant, encara estarem unes setmanes més, no, vivint-ho?
Bueno, aquesta setmana i 2 més. Molt bé. Després, les altres... O sigui, les 2 després de Setmana Santa són els quarts, les 2 de després són les semifinals i després el dia 3 de maig ja és la final de Barcelona. Fantàstic. Doncs escolta, no podem més que animar-vos i felicitar-vos per aquesta continuïtat, no?, que dèieu, no?, aquesta herència d'un projecte que ja us agradava i el fet de poder seguir-lo, de veritat que és el millor que pot passar, no?, associar doncs, talent jove amb valors, amb l'educació, una sèrie de factors que des d'aquí el programa els considerem hipernecessaris i que aquesta Copa Col·legial de Barcelona doncs de veritat que té el seu què. Així que, Pol, Sergi, moltes gràcies i esperem que segueixin anant molt bé i l'any que ve us tornem a trucar i ens expliqueu si ja heu de fer 64 anys o 128 anys de final o vés a saber. 156 Exactament. I deixa'ns recomanar que ens segueixin els espectadors d'Onda Cero, Sí. de Nits de Ràdio, que ens segueixin a les xarxes socials, si volen estar al I corrent tant. del contingut, també a la pàgina web, si volen, no? Sí, i tant, i tant. copacolegial.com/Barcelona, i a les xarxes socials, Instagram i TikTok, també estem a YouTube i a Twitter, però Instagram i TikTok és on estem més forts, @copacolegialbcn. Copa Col·legial BCN i allà Exacte. podreu seguir doncs, tots Actualitat, aquests... dia a dia. Cada dia, informació constant. A més, com dieu, no només amb els partits, sinó amb les cròniques i tot això. Fantàstic. Doncs molts ànims i a seguir amb el projecte. Que vagi molt bé. Moltes Gràcies a gràcies. vosaltres.